Benvinguts a Sant Jordi a Radosa. Avui us tenim un dia preparat ple d'activitats. No us podreu moure de la cadira. Poseu-vos ben còmodes. Avui celebrem el dia de Sant Jordi. A Radosa, però el celebrem. Us hem preparat un munt de continguts culturals, més de 10 hores de continguts culturals que no us podeu perdre, perquè avui donem les gràcies a tots aquells actors de la cultura que no s'han aturat, perquè la cultura no pot parar, la cultura no s'atura. I nosaltres hem pres l'accelerador, l'hem premut ben fort i no ens aturarem fins d'aquí 10 hores. Estigueu ben atents, no us ho podeu perdre. Sabeu què tenim? Tenim literatura, poesia, música, arts plàstiques, teatre i moltes altres disciplines que ara no em vull deixar. No té desperdici. Us ha agradat la primera hora que hem programat? Aviam, fem un repàs. Heu vist tots els vídeos? Mireu, en primer lloc, el conte narrat i escrit per na Raquel de Manuel, combinat amb les il·lustracions de na Sílvia Vivó. Que no us ha semblat una meravella? Aquest vídeo, no passeu pena si no l'heu vist sencer, el tornarem a repetir durant la jornada. Què més hem vist? Heu conegut els secrets del joc de la bolla? Gràcies a Eloi González i a l'Arxiu d'Imatge i So de Menorca, que amb la seva feina ens donen a conèixer el patrimoni tan ric que tenim a la nostra illa de Menorca. Heu vist quina versió de la llegenda de Sant Jordi que ens ha fet la Judit Trujol? Bé, apunteu-vos aquest nom, perquè molt aviat crec que el veurem als crèdits de les pel·lícules. Molt bé, Judit, uns clics de Faimòbils molt estressats deus tenir aquests dies. En següent lloc, hem vist la història del caramel de Pasqua de Menorca, gràcies al mestre pastisser José Ángel Jiménez, de la pastisseria Alador. Gràcies també a l'Arxiu d'Imatge i So de Menorca. Què hem vist? A na Fàtima Anglada, Nafà, amb el seu programa Agafats de la mà, que és un programa que fa el Consell Insular, el Departament de Cultura i Educació, juntament amb la xarxa de biblioteques de Menorca i també l'equip d'atenció primerenca. Heu vist? N'Anacleto Mercadal. Però quin personatge! Aquest mitjorner es farà molt famós. M'ha encantat. Na Laura Martínez, la bibliotecària i arxivera d'Es Castell. L'hem escoltada bé? Molt interessant el que ens ha dit. Tots junts ens en sortirem. I les bibliotecàries i bibliotecaris estrenant-se com a narradors i narradores de contes. Què us ha semblat? Home, clar, estan tips de veure contacontes a les seves biblioteques. Doncs n'han après moltíssim i ho fan la mar de bé. O no? Què més hem vist? Home, i finalment, un petit concert amb les cançons d'en Borja i na Carla. Però preciosos. Si ens agaféssim de les mans amb uns bons guants, seria la cançó avui que podríem cantar. Però, atenció, a nosaltres res no ens atura. A veure, jo també vull fer la meva aportació en directe com a narradora. Ja que us tinc aquí, que el Consell m'ha donat carta blanca per emetre 10 hores de cultura, doncs me l'agafo. Voleu escoltar una història? Voleu que us expliqui un conte molt adient per al dia d'avui i per les circumstàncies? Ni més ni menys que és un conte que ve de la Xina. És un conte tradicional i diu així. Hi havia una vegada, en un poble de la Xina, una família de llauradors, una família que vivia al camp. Un dia, el fill únic del pagès va anar corrents cap al seu pare i li va dir: Pare, quina desgràcia! Hem tingut una desgràcia! El nostre cavall s'ha escapat! L'he perdut! Com ho farem ara per seguir treballant als camps? Com portarem les nostres fruites i verdures a vendre al mercat? Estem perduts! El seu pare el va escoltar amb atenció i li va dir: Fill meu, per què creus que això és una desgràcia? Ja veurem què ens porta el temps. Els déus escriuen moltes vegades en recte però en línies corbes. Al cap d'uns dies,
El fill, el mateix protagonista, va tornar corrents a casa seva i va parlar amb el seu pare. Pare, mira quina sort! Ha tornat el cavall, però no ha tornat sol, ha tornat amb un eugo. Aquesta euga ens ajudarà, ara tenim 2 cavalls, podrem treballar el doble, podrem vendre el doble, pare, quina alegria! El seu pare el va mirar i li va contestar: per què creus que això és una alegria, fill meu? Ja veurem què ens porta el temps. Seguidament, el fill va voler muntar aquesta euga tan preciosa que havia arribat, però com que l'euga era molt salvatge, va muntar al damunt, el cavall es va començar a encabritar i el va tombar en terra. Sal·lot va caure i li va semblar que s'havia fet molt de mal. De fet, es va trencar una cama. Pare, quina desgràcia! Ara m'he trencat una cama. Segurament hauré de restar al llit molts dies i no et podré ajudar amb les feines del camp. Quina desgràcia, pare! El pare li va contestar: fill meu, per què creus que això és una desgràcia? Ja veurem què ens porta el temps. Al cap de pocs dies, mentre aquest jove estava estirat al llit amb la cama enguixada, van aparèixer els emissaris de l'emperador. La Xina havia entrat en guerra i estaven reclutant a tots els joves de la zona per emportar-los a la guerra. Quan van entrar a la casa d'aquest jove, el van trobar estirat amb la cama enguixada. Vinga, noi, anem, has de venir, has d'incorporar-te a les tropes de l'emperador. El jove els hi va contestar: no sé, tinc la cama enguixada, em sembla que més que servei us faré nosa. No sé si seré gaire útil per les tropes de l'emperador. Aquells emissaris, evidentment, el van escoltar i el van entendre. Tens raó, noi, queda't a casa, més aviat seràs una nosa. Els emissaris se'n van anar. I va ser aleshores quan el pare va parlar amb el seu fill i li va dir: ho veus, fill meu, de vegades les coses que ens sembla que són molt dolentes tornen bones. I aquelles notícies que ens semblen que són una alegria es converteixen en notícies no tan bones. Així que, fill meu, recorda, ja veurem què ens porta el temps. I conte contat, conte acabat. Què? Us sembla? Us ha agradat? Ai, espero que sí. Molt bé, doncs, a continuació podem fer el nostre primer directe. Sabeu qui ens està esperant a darrere d'aquestes pantalles? És que en aquest programa ho hem previst tot. I el directe és allò més improvisat. Esteu preparats? Ens espera a l'altra banda el conseller, el Miquel Àngel Maria, conseller d'Educació i Cultura del Consell Insular de Menorca. Ell és, gràcies a qui, que m'ha donat la veu en aquest programa. Estic tan contenta i agraïda. Va, veiem quin home. És un home molt interessant, sens dubte. A continuació, el podrem escoltar. Aviam, connectem? Miquel Àngel, on pares? Hola, bon dia. Hola, Miquel Àngel. Què tal? Què tal, Laia, com estàs? Ai, estic, la veritat, com a casa. I tu? Jo som a casa, quin remei. Ah, jo també. Molt bé. És el que toca, És el que toca, sí. Així ho hem de fer. Miquel Àngel, què tal, com estàs? Bé, mira, un dia de Sant Jordi diferent, jo vos rep des de casa i des d'una habitació molt especial. Com veig darrere, tinc moltes amistats, eh? Ho veig. Som en el quarto dels llibres de Ca Nostra. Ca Nostra, aquest quarto, és un quarto especial. Nosaltres, quan cercàvem casa, cercàvem un quarto per ses filles i un quarto per els fills, que són els llibres, no? Perquè en tenim molts. I és un lloc on he passat, tota la família hem passat moltíssimes hores. Quan me dedicava a fer classes i a escriure, evidentment era un lloc de feina. I ara, per les circumstàncies que vivim, s'ha tornat a convertir en un lloc de feina, no? Perquè no m'he aturat de fer feina en cap moment, no podem anar al Consell, hem de fer feina en teletreball, hem de fer feina des de casa, i el quarto dels llibres és el meu refugi productiu aquests dies i estic, dintre de tot, content de poder-ho fer. Molt bé. Des d'aquí, com que no veiem el volum, no sé si és realment la paret pintada de llibres o realment són llibres, Miquel Àngel. No, són llibres. Espera, tenc la càmera damunt un trípode, però us el mostraré perquè vegeu que hi ha tot el quarto. Vale. Allà, aquí veus en Yoda, perquè som un friqui. Val?
I aquí hi ha els llibres ordenats per temàtiques. Mireu si som friqui, que faig com a les biblioteques, que tenen els llibres etiquetats amb un teixell, no? Bé, coses de... Bueno, som una mica malalt de lletres, que vols que te digui? Sí. És fantàstic això de poder entrar a les cases de la gent, M'encanta, Miquel Àngel. Sí. La veritat és que sí, estem coneixent una mica en televisió i en videoconferències que fem, estem coneixent a moltíssima gent i veig les seves cases, efectivament. Jo no me sap cap greu que la gent vegi aquell lloc de feina meu, no? Al contrari, és un plaer. La lectura és millor si és compartida. La veritat que sí. És com si tinguessis una agència de viatges, no? Si els llibres fan viatjar, és com si tinguessis una agència de viatges a casa teva. Així és. De tota manera, jo per començar Sant Jordi he viatjat poc, Avui matí el primer que he fet ha estat posar-me açò aquí, posar-me un pin, que vaig comprar fa 3 anys a la fira del llibre, o sigui, el dia de Sant Jordi de Ciutadella, a una artesana de Ciutadella, que és un llibre amb una rosa i un cordonet verd que fa com si fos estall i les fues, no? Cada any per Sant Jordi me'l poso. I el segon que he fet ha estat anar a la llibreria de Ferreries, que afortunadament, com que també és quiosc de premsa, unes petites hores al matí pot obrir, i m'ha alegrat molt arribar i veure que hi havia bastanta gent. He hagut de fer coa de fora, perquè hi havia gent que no se volia perdre Sant Jordi, com a oportunitat també d'ajudar els llibreters. Perquè els llibreters les llibreries de Menorca fan una feina, són comerç de proximitat i també són agents culturals de primer nivell, no? I per tant, en un dia com avui, no podem deixar de donar-li suport. Si hi ha llibreries que venen diaris, avui poden obrir, si no, sempre els hi podem telefonar o els hi podem enviar un correu electrònic per reservar algun llibre, no? Jo he comprat 2 llibres... Tenen servei a domicili, algunes tenen servei a domicili i tot. Molt bé. Sí, efectivament. He comprat 2 llibres que tenc aquí embolicadets perquè són per regalar a 2 persones que estim molt. I també volia comprar 2 llibres de novetats de Menorca, la darrera novel·la d'en Josep Maria Quintana i el darrer llibre de poemes d'en Pons Pons. I no ho he pogut fer perquè no els tenien, no els han pogut rebre, no? Però els he deixats encarregats. Molt bé. Però ja que som a Ferreries, aprofitaré per recomanar Arenal, la darrera novel·la d'en Joan Pons, el nostre escriptor de Ferreries, que la va presentar a la Fira del Llibre en català el mes de novembre. És una novel·la negra interessantíssima, un thriller, i bueno, jo ho recomano. Miquel Àngel, és d'en Joan Pons o d'en Joan Aram? Ai, perdó, Joan Aram. Sí, Joan Aram. Joan Aram, que és el pseudònim d'en Joan Pons. De fet, la foto de dintre de la porta de la solapa és d'en Joan Pons. Molt bé. Molt bé, Miquel Àngel. Et vull fer una pregunta. Si tu poguessis formular un desig avui, que és el dia de Sant Jordi, quin desig formularies? Ja sé que els desitjos no es poden compartir, no? Però si ens vols fer el favor... Farem una excepció. Va. A veure, jo voldria fer el desig que faig cada dia, i aquest dia d'una manera encara més especial i concretada en un àmbit concret com és tot el món del llibre, que el món del llibre són els autors i les autores, són les editorials, són les llibreries i són les biblioteques, no? Tot l'ecosistema del llibre. Jo el que desitjo és que d'aquesta crisi que passam en sortirem millors que com hi vam entrar. Sabem que la sortida serà difícil, sabem que ara estem encara en plena crisi sanitària i és inevitable que després, de fet ja ha començat, hi ha una crisi social i una crisi econòmica que hem de sortir-ne amb solidaritat, no en queda d'altra, no podem acceptar que hi hagi gent que quedi a sa cuneta i per tant crec que el desig que tinc és que tots siguem capaços de treure el millor de nosaltres, no? De posar el nostre granet d'arena perquè quan tot això hagi passat, quan fins i tot puguem riure d'això, no? Que ens està passant, quan puguem recuperar records i fer un somriure de mira que vam passar, que mos va tocar viure, no? Aquesta època tan difícil, que en aquell moment honestament puguem dir que a pesar de tot i a pesar del dolor n'hem sortit reforçats i n'hem sortit millors com a persones i com a societat. I no tinc cap dubte de que els llibres mos hi ajuden. La cultura ens fa lliures i per tant la lectura, que no s'hauria de perdre mai, avui segur que qualsevol pot trobar aquell llibre que l'ajudarà a fer-la una mica millor. Molt bé, Miquel Àngel. Molts desitjos, Te n'has passat més d'un, Però em sembla... És un desig complex. Em sembla perfecte. I crec que sí, que tots fem xarxa, si tots fem xarxa ens en sortirem la mar de bé i podrem agafar aquesta dificultat com un repte i un aprenentatge. I tant que sí, Miquel Àngel. Doncs moltes gràcies per les teves paraules. Vols afegir alguna cosa? Moltes gràcies a vosaltres. No, només voldria saludar a tothom, agrair-te a tu, Laia, i a tot l'equip que fes possible aquest Sant Jordi a Redossa, a tota la gent que hi col·labora,
I reiteraré una vegada més la crida que avui, a pesar de les dificultats, la gent, si pot, compri un llibre o regali un llibre. I si no pot, que mos faci arribar les peticions, que ja ho hem dit, que quan acabi aquesta jornada, des del Consell Insular, intentarem tots els llibres que la gent vulgui llegir, que mos hagi demanat i que no estiguin encara a les biblioteques, els comprarem. I, evidentment, no els comprarem a Amazon, no els comprarem a internet, els comprarem a les llibreries de Menorca, com no pot ser d'altra manera. Molt bé, Miquel Àngel, moltíssimes gràcies. Que passis Gràcies a tu, bona jornada i bon Sant Jordi. Feliç Sant Jordi. Adéu, Feliç, salut. que vagi bé. Adéu. Ai, ja heu vist, quin home, Quantes paraules que té en el cap i a la llibreria. Em sembla molt interessant tot el que ha dit en Miquel Àngel. Però a continuació hem de seguir amb tota la programació que tenim prevista, que no ens l'acabarem. Voleu saber què tenim preparat? Doncs va, comencem. Us vaig a repassar una mica el que veurem a continuació, però no voldria passar abans de fer-vos un recordatori. Resulta que la Direcció General de Política Lingüística ha fet una iniciativa que es titula Per Sant Jordi, una paraula. Què vol dir per Sant Jordi, una paraula? En què consisteix aquesta iniciativa? Doncs que vosaltres heu de pensar aquella paraula que us enamori. Perquè Sant Jordi va una mica d'això també, no? De l'amor, no? Doncs penseu, quina és la paraula que us enamora? Quan l'hàgiu ben pensada, l'heu d'enviar a les xarxes amb l'etiqueta Paraula de Sant Jordi. Paraula de Sant Jordi. I heu d'explicar el motiu pel qual us enamora. No sé, posem per cas esternocleidomastoideo, per exemple, no? O aquella paraula que t'enamori de veritat. Sigues una mica més romàntic que jo. Molt bé, doncs va, començarem amb els vídeos. Emetrem primer un vídeo d'una llibreria de Maó, que és bastant recent, que es diu Xala Llibres. Va, les llibreries avui estan mig tancades les portes. Altres poden vendre online, així que, per favor, compreu llibres. Vaja, que quan ens deixin anar omplirem les llibreries. Doncs vinga, aquest primer serà el primer vídeo, però de moment entrem a la llibreria virtual. En segon lloc, escoltarem a l'escriptora Núria Pons Comelles amb el seu llibre Roma, aprende a leer y a escribir. Na Núria ens parla des del cor de la dislèxia. Resulta que hi ha un 10% de la població que és dislèxica. A veure, si la lectura i l'escriptura és un gran plaer, per què a les persones que tenen dislèxia, com és aquest plaer per elles? O sigui, si ens sembla que aprendre a llegir i escriure pot ser una cosa fàcil, per a algunes persones no pot ser-ho tant. Escoltem a la Núria perquè és molt interessant el que ens dirà. I després, per fi, entrarem ja a un temple de coneixement, a una cova d'aventures. Sí, exactament, entrarem a una biblioteca. A la biblioteca, ni més ni menys que de Ciutadella. Dita, nosaltres també t'enyorem, tenim moltes ganes de veure't en persona. Esperem, tinguem paciència i aviat ens veurem. Per cert, sabeu què és l'e-biblio? Sí? No? Doncs va, entreu a la web de la xarxa de biblioteques, entreu al blog de Biblioconfinats. Bé, tot això ja us ho explicaran les bibliotecàries. De moment entrarem a veure Nadita a Ciutadella. I després, atenció, perquè, na Gemma Moll ens explicarà el conte Atrapats. Quin títol més adient per un dia com avui? Doncs atenció, perquè segur que us quedeu atrapats amb aquesta història, perquè na Gemma és una artista. Què més tenim? Ah, sí, na Tònia Taltabull, una mestra de Fornells, que és una encantada que li encanta el món dels llibres il·lustrats, com a jo. Ai, ens introduirà en aquest apassionat món ple de color i ple de màgia. Quina sort haver pogut tenir Antònia, de professora. Bé, jo no l'he tingut, però sí que he tingut la sort que el meu fill petit sí que l'ha tinguda. Bé, va, ja no explico més, perquè una imatge a vegades val més que 1000 paraules, així que ara us entraré als vídeos. Però, i jo m'acomiado fins al proper directe, d'acord? Vinga, entrar a vídeos. 1, 2, som-hi!